La nit més fosca. Un viatge per la Crònica Negra amb Joan Plana, Xavi Gorro i Sergi Trinidad. En una illa remota, envoltada de boirina i onades embravides, s'alça el far de l'illa de Flannan, únic testimoni silenciós d'un misteri que ha deixat perplexos a investigadors i ha fascinat als amants del misteri. Tres homes que treballaven a l'illa fent el manteniment del seu far van desaparèixer d'un dia per l'altre sense deixar pistes sobre el seu destí. Què va passar realment a l'illa de Flannan? Es van enfrontar a algun mal desconegut o van ser víctimes d'un destí més sinistre? Avui intentarem respondre algunes d'aquestes preguntes. Benvinguts a la nit més fosca. La nit més fosca. Bones, benvinguts un dia més al programa de Crims i de Crònica Negra, la nit més fosca. Avui, doncs, seguim amb la tònica del programa de la setmana passada, on, de forma, diguem, excepcional, no teníem el nostre historiador habitual, bàsicament perquè, com recordeu, és alcalde de Roses i ara estem en campanya electoral, les eleccions seran el 28 de maig, per tant, quan nosaltres tinguem el programa, doncs el nostre historiador habitual, del qual no podem dir el nom, perquè si no la Junta Electoral s'enfada amb nosaltres, doncs està fent la seva feina per seguir sent l'alcalde de Roses, i nosaltres vam fer una enquesta per veure si vosaltres volíeu que féssim programa o féssim festa. Nosaltres volíem fer festa, però com que la gent que ens escolta va dir que volíeu que féssim programa, nosaltres fem programa. La setmana passada jo vaig fer d'historiador ocasional i a final del programa de la setmana passada sobre el tema de la illa d'Alcatraz i la fuga d'Alcatraz va sortir una mitja en broma de canviar-nos els papers i aquesta setmana, el segon programa en Sant Joan, fer-lo que en Sergi fes d'historiador no habitual. I, òbviament, com que les idees rares ens agrada, doncs ho tirarem endavant. I en aquest cas no explicaré jo la història com vaig fer la setmana passada, sinó que ho farà en Sergi, que el presentaré com a historiador no habitual. Molt bona, Sergi. Molt bona, Xavi. Hola, què tal? Com vas? Doncs bé, molt content d'estar aquí avui fent d'historiador inhabitual per explicar-vos un cas que bé, que també s'escapa del que és habitual en aquest programa, però que, mira, com que avui em tocaven a mi, doncs m'ha fet il·lusió, he dit, va, aquest, i aviam que surt aquí. Però és Crònica Negra, entenc, o no? Sí, aviam, no explicaré, no sé, no explicaré l'origen de la Barbie, sinó que explicaré, això ho dic perquè, guaita, què tinc aquí? Que tens un llibre sobre l'origen de la Barbie? Sí. Bueno, perturbador. Bueno, que tinc per casa. Perturbador. Sí. No, és que jo tinc una gran biblioteca i tinc de tot, però avui parlarem d'un cas que no és un cas de true crime pròpiament dit, però sí que podria ser-ho, perquè és un cas de misteri, com d'aquells que fem de tant en tant, saps? Sí, no hi ha un senyor que va anar a la guerra del Vietnam, va matar algú, no, això no. No va. Tenim guerra de Vietnam avui ni guerra de Corea, però tenim altres coses que tampoc estan malament, Doncs, hi ha context històric o...? Sí, i tant, home, i tant. Sí, doncs... Jo és que m'ho he treballat bé, això, eh? Doncs comencem pel context històric. Penses que he vingut aquí amb una maca d'ou, eh? No, sí. No ho dubto. Va, doncs comencem, context històric. Val, però ja tu saps de què va el que parlaré avui, o és que encara no ho hem dit, de fet? Bueno, és veritat, però... jo sí que ho sé, bàsicament, perquè m'has dit del que parlaries, però... Sí. Bueno, digue-ho tu. Bueno, doncs ja us explico. Avui parlarem d'un cas que és conegut com el misteri del far de la illa Flannan, de les illes Flannan, val? I bé, ens hem de situar a l'any 1900, a principis del segle XX, en aquestes illes, les illes Flannan, que estan a Escòcia, al Regne Unit. Per començar a situar-nos una mica, per començar a situar l'audiència en aquest any 1900, doncs, en primer lloc, hem de tenir clar, doncs, que és un moment de canvi de segle. Començaríem al segle XX, el segle on vam néixer tu, on vaig néixer jo, on va néixer la majoria dels nostres oients. Un dia hauríem de preguntar també quina forquilla d'edat ens escolta i, per tant, si n'hi ha del segle XXI o la majoria són del segle XX. A mi em sembla, per la... no n'hi ha. Per l'estadística que ens dona iVoox i
i sobretot les xarxes socials. És gent de 30 i molts, eh? Que gent que ens escolta habitualment. Per tant, segle XX, eh, tothom? Per tant, anem bé, anem bé. Si hi ha algú del segle XXI, nascut al segle XXI, que ens ho faci saber i molt contentament doncs el saludarem i en farem esment. Bé, en l'any 1900 ja feia 2 anys que Espanya havia perdut les seves últimes colònies, això en Joan ho ha explicat moltes vegades, Cuba, Puerto Rico, Guam, etc. Però qui no havia perdut encara les seves colònies, almenys totes, de fet encara avui en dia no les ha perdut totes, era precisament el Regne Unit, que bé, li queden algunes illes, no?, d'aquestes d'ultramar i tal, però les últimes colònies les va perdre, o més ben dit, més que perdre-les, se li van independitzar a mitjans del segle XX, que serien Pakistan, la Índia, Kènia, etc. No? Llavors, en aquell moment, l'última més escandalosa d'haver perdut o de que s'hagués independitzat va ser Hong Kong l'any 1997. Bé, l'any 1900 es van fer eleccions precisament al Regne Unit, on el president, que ja era del Regne Unit, Lord Salisbury, va revalidar aquesta victòria, convertint-se doncs en president de nou. I precisament en aquestes eleccions, les del 1900, va ser on per primera vegada va obtenir un acte a la Càmera dels Comuns, el que més endavant seria president, i un president molt famós del Regne Unit, que seria Winston Churchill. El senyor del puro. I res, el senyor del puro i del signe de la sí, V baixa. De la victòria, sí. I parlant de victòria, la reina en aquell moment del Regne Unit era la reina Victòria, la que va donar nom a l'època victoriana famosa de totes les històries aquestes d'època, no? Peter Pan, etc. D'aquesta època daurada del Regne Unit. Reina Victòria, tataràvia, no sé com es diu això en català, tatarabuela. Tatarabuela, sí. Com es diu? No sé com es diu. Tatarabuela, tataràvia de la reina Isabel II, que va morir fa poc, doncs la reina Victòria moriria un any després. Rebesàvia. Un any després. Rebesàvia, això. Ho sabia, eh? Ara no em sortia perquè així és. I bé, què passaria a la resta del món també aquell any 1900? Doncs aquell any 1900 és un any que aquí, o sigui, a Espanya, va incorporar un article en el Codi Penal per combatre legalment els nacionalismes catalans i basc i altres que començaven a irrompre a l'escena política espanyola. L'espanyol no? És... O sigui, van prohibir no, només... No, vale, els, no, els altres. Els altres. O sigui, tot segueix igual, 123 anys després. Sí. De fet, aquesta llei del 1 de gener de 1900 s'incorpora en aquest Codi Penal de 1870 el delicte de rebel·lió per atacs a la integritat de la nació espanyola i les incitacions a la independència d'alguna part d'ella. Per tant, alguna cosa doncs rebota en els ecos de la història, no? El que seria aquest tema. També altres coses que passaven al 1900, Estats Units va prendre Hawaii i se'l va annexionar. En el món del futbol és un any important perquè és l'any en què es funden equips com el Bayern de Múnich, equip alemany, la Lazio de Roma, l'Ajax d'Holanda. La Lazio no és un bon equip, eh? Bueno, no estic molt avesat al futbol italià, però... És una dada que la gent li convé saber. Ja, una mica nazi, també, això també... Hòstia, jo tants de detalls no els sé sobre la Lazio, eh? Però bueno... La Lazio mal. També va ser l'any en què es va fundar el Reial Club Deportiu Espanyol a Barcelona. Mm. Clar. Com a detall, eh? I com que segur que hi ha oients de l'Espanyol, no farem que comentari més. No. Però que ho sàpiguen. I també va ser l'any del... Va ser un any que a París va ser molt important, el 1900, perquè va haver-hi l'Exposició Universal, que era la segona en 11 anys. De fet, ja hi havia hagut la primera el 1889, en la qual es va inaugurar la Torre Eiffel. Aquell any també es van fer els Jocs Olímpics a París. Crec recordar que em sembla que eren els segons Jocs Olímpics de l'era moderna que es feien. S'inaugura, no em surti la paraula, la primera línia de metro de París.
I què més passa? Doncs passa que Rússia s'anacciona a Manxúria, de Xina, això de Rússia anaccionant-se... És lo normal, sí, sí, sí. Ja ho feien fa 100 i escaig d'anys. M'anaves a dir alguna cosa? No, dic que estàs parlant de tot el món, però no estàs parlant del que passa a Escòcia, que és on passa el cas. Que no va passar res a Escòcia. Sí, perquè... No, ja ho he dit, perquè no, Escòcia... Re, ovelles, cabres i coses així. I fars. I fars. I bé, i també, per acabar ja aquest petit repàs històric i contemporani del moment, doncs aquell any, en 1900, neixen personatges il·lustres com el sex símbol Xavier Cugat, Luis Buñuel i Antoine de Saint-Exupéry, l'autor del Petit Príncep, i moren personatges tan importants com el filòsof Friedrich Nietzsche, l'escriptor Oscar Wilde o el torero Lagartijo. Hòstia, això del torero Lagartijo sap greu, eh? Sí, ja hi havia toreros a aquella època, fixa't, eh? Bé, doncs, feta la introducció històrica, ara sí que hauríem d'anar al tema, no? Jo ara mateix estic mirant fotos del torero Lagartijo. Que jo no l'he vist, jo només és que l'he vist que aquell any havia mort i he dit, hem de fer referència al torero Lagartijo perquè no he fet cap promesa amb ningú, simplement m'ha vingut perquè ho sàpiguen, la gent, que hi havia un torero que es deia Lagartijo. Mm-hmm. No sé com era, però suposo que el nom, no sé. Bueno, hi havia dos toreros Lagartijo. Hi havia Lagartijo el Grande, que és el que va morir el 16 de setembre de 1900, i Lagartijo Chico, que era el seu nebot. Ah, carai. Era com el cordobès i el... El cordobès júnior. Bueno, són família, no? Sí. Bueno, doncs el Lagartijo Grande i el Lagartijo Chico... El Lagartijo Grande va morir l'any 1900. Molt bé, l'altre 1910, tampoc. Però bueno, anem al cas, si et sembla, perquè a veure, aquí ens has dit... De moment has parlat de tot menys de fars. Aquí has dit que parlaríem d'un far. Perquè un far embruixat o... A partir d'ara començo a parlar de fars. Però anem a parlar de fars. Què va passar en aquest far de les Isles... Flannan. Bueno, en primer lloc, tenir clar, anem a situar hem situat en el moment, ara situem en l'espai. Les illes sí. Flannan són un arxipèlag de 7 illots deshabitats que estan a dins de l'arxipèlag conegut com les Illes Hèbrides Exteriors o les Hèbrides Orientals a Escòcia. És a dir, a l'oest d'Escòcia, cap al nord, cap a dalt, tirant cap amunt, una mica més en vall de les illes Feroe, doncs allà hi ha les illes Flannan, que prenen el seu nom del senyor Flannan Mac Toirdelbaig, sembla català, però Toirdelbaig, que era un bisbe del segle VII que va evangelitzar la zona i que va acabar retirant-se a la illa més gran d'aquestes illes Flannan, que, per cert, és la illa protagonista d'avui, la illa d'Eileanmore es diu la illa, i on encara es conserven unes ruïnes d'una capella que ell mateix va aixecar. Aquesta illa, bàsicament, és una roca molt gran, on, a part d'un far, no hi ha absolutament res. Si no viu ningú, diguem. No. Hi ha un far, no hi ha ni un sol arbre, és com una roca molt i molt gran. Sí, ara ho està mirant al Google Maps i és una pedra gegant, diguem. És una pedra gegant, gran, no us penseu pas que és petita, sí, però al cap i a la fi doncs, vindria a ser com una roca molt gran, perquè hi ha una petita vegetació, diguem-ne, molt escueta, però no hi ha ni arbres ni res, hi ha un far, i això sí, un terreny molt escarpat i molt abrupte, amb uns grans penya-segats. Les illes aquestes, les illes Flannan, bàsicament sempre han estat deshabitades i s'utilitzaven per pasturar algunes cabres i animals diversos, que bueno, suposo que els portaven amb vaixell fins allà. I clar, vaya feinada també, eh? Perquè, una altra cosa no, però a Escòcia gespa n'hi ha. Una altra cosa no. Sí, gespa n'hi ha bastant. Clar, ve d'anar a les Illes Flannan a pasturar. Allà perquè poder, llavors, quan vens la llet de la cabra, dius, és que és cabra que... És clava a Flannan, clar. És la cabra feliç que pastora Flannan, que això no ho fan totes. Llavors, poder això, com a denominació d'origen d'Illes Flannan, doncs potser, no ho sé, això m'ho invento completament, però bé. Clar, i de totes maneres aquestes illes eren bastant, bastant habitades, perquè com ja pots calcular en aquella època aquest
estava bastant cobertes de boira en aquella època, bueno, i avui en dia suposo que també, i quan en una època en la qual hi ha molta superstició, hi ha molt de folklore, en aquest cas doncs, es creia que aquestes illes estaven habitades per bruixes i altres animals, com els kelpis, que són animals mitològics de la zona, i a més doncs, que eren illes que el que feien era causar naufragis en els vaixells, no? I per això els navegants anomenaven aquestes illes com els set caçadors, no? Clar, degut precisament al nombre de naufragis que hi havia i a les víctimes que havia causat doncs, aquests naufragis per xocar contra aquestes illes, per evitar-ho es va decidir construir un far de 23 metres d'alçada, 23 al far, llavors amb l'alçada que tenia pròpia de l'illa, doncs era molt més, que va ser construït per la Northern Lighthouse Board, que era una societat pública encarregada de gestionar els diferents fars d'Escòcia i de l'illa de Man, i la van construir aquest far a Island Moor entre els anys 1895 i 1899, i aquesta construcció del far incluïa també, doncs, evidentment, una espècie de petit port o zona d'atracament, i, bueno, unes escales que pujaven cap amunt, i uns rails per pujar a través d'una espècie de les bombilles. De tren, una espècie de tren que s'estirava, per pujar-hi les bombilles. El menjar i tot. Ah, el les bombilles, què? No. Les bombilles, no? No, les bombilles gegants, i tot el que... No, i tot el que fos menester, perquè, clar, pensa que la gent que vivia al far... Bueno, no em vull avançar, ara ho explicaré. Però fins aquí tot és normal, diguem. Una illa deshabitada al mig de l'Atlàntic, que com petita, que com és normal, has de ficar un far perquè si no els vaixells s'estrellen. Bueno, és normal, no ho havien fet fins aleshores, eh? Ja, fins aleshores no ho havien fet. Fins aquí tot normal, diguem. Sí, fins aquí normal. Vale. Jo estic situant a la gent perquè sàpiguen... No, ui, el problema, espera. Perquè jo estic situant a la gent... Perquè la gent, aviam, aquí hi ha molta gent que ens escolta que no en sap de fars. Jo crec que ningú que ens escolta sap... No crec que tinguem cap farero que ens escolti. Per això he d'explicar com funcionen els fars i d'això, perquè a mi, jo no sé la gent, però a mi els fars sempre m'han donat un rotllo com no sé, com aquest místic, no? La persona allà solitària amb l'aigua, en una illa, sempre té un rotllo, no? I precisament la història d'avui té molt aquest rotllo. Clar, pensa que era una illa que tenia uns grans penya-segats situada a l'Atlàntic Nord, en una zona doncs, que no era fàcil arribar-hi, que tenia un estava en un lloc ple de temporals. I bé, s'havia de construir, per tant, el far i la zona de desembarcament i també a l'altra banda, a 30 quilòmetres, a l'altra illa, diguéssim, en terra ferma, però també una illa, perquè el Regne Unit està en una illa, a l'illa de Lewis, també s'ha de construir una petita estació. Estem a una illa de la illa, perquè, o sigui, perquè tenim sí, una sí. Idea, la part de terra més propera de les illes Flannan no és... el que és la illa del Regne Unit, no és Escòcia. No, és una altra illa. Sí que és Escòcia, és una altra illa que pertany a Escòcia, però no és exacte. La illa, diguem, grossa de no. La Terra, diguem. No, perquè aquestes són unes illes, un arxipèlag que està dintre d'un altre arxipèlag que està dintre d'un altre arxipèlag. És complicat arribar aquí, jo crec. Sí, però imagineu-vos si està perdut per allà on te Cristo va perdre l'espardenya, això, eh? Val. El far es va inaugurar el 7 de desembre de l'any 1899 i tenia una llum que es podia veure fins a 30 quilòmetres de distància, gairebé 100.000 candeles d'intensitat. I la principal funció que tenia, sí, clar, la principal funció que tenia era guiar els vaixells que es dirigien cap a Brat i cap a l'estret de Penlalfirke. Bueno, cap a llocs per allà, d'acord? Val. L'any no va ser fins al setembre del 1971, ja fa 4 dies, com qui diu, que el far va ser automatitzat. I llavors es va posar un heliport, també, i ja no hi vivia ningú allà, sinó que estava automatitzat i la llum, que ja era elèctrica, que arribava també a uns 32 quilòmetres, ja la controlaven des de l'illa de Lewis i ja no hi vivia ningú. Clar, perquè l'any 1900 no hi havia llum. Sí. Bueno, si hi havia llum, si no hi havia electricitat a l'illa. No, clar, es feia la llum amb... Ara ho explicaré una mica, no pateixis.
L'any 1900, aquest far no estava automatitzat, sinó que havia de ser gestionat i vigilat per persones humanes. I per això en el far hi havia un equip de 4 persones, 4 homes, 4 farers, 3 dels quals vivien en el far i un altre que anava i venia i que feia de contacte amb la civilització, per entendre's, val? Concretament, ens situarem al Nadal del 1900. Feia un any, prop d'un any, que aquest far s'havia estrenat, diguem-ne, no? I en aquell moment es trobaven a l'illa, com a faroner principal, el senyor James Ducat, com a primer ajudant, el senyor Thomas Marshall, i com a segon ajudant, ja així com molt de refilón, el senyor Donald MacArthur. Tots ells, homes amb diversos anys d'experiència, concretament aquest últim, MacArthur, ocupava el lloc d'un altre guardià, William Ross, que havia agafat una baixa per malaltia recentment. I el quart, que era l'home que anava i venia, i que també estava a càrrec d'altres fars d'Escòcia, era un senyor que es deia Joseph Moore. Val? Aquests faroners s'ocupaven del manteniment de les peces mecàniques, de la neteja de les lents diàriament d'aquest far, i òbviament d'encendre'l i de procurar que funcionés. No? Clar, mentre estaven allà, ells passaven unes temporades en allà i la seva feina era aquesta, bàsicament, mantenir el far, i vivien en una caseta que hi havia en el propi far. I clar, vosaltres direu, i clar, i què feien allà? Perquè clar, com es comunicaven amb la resta del món, no? I què feien, a part de... O sigui, tenien feina només de nit, perquè de dia el far està apagat. Bueno, a veure, de dia... El far està apagat, però suposo que s'ha de netejar, s'ha de preparar el far per la nit, no? Vull dir, no... Clar, bueno, i a més, ara veurem, perquè aquesta gent, l'únic sistema de comunicació que tenia amb la resta del món, que recordem que estaven a 30 quilòmetres d'una illa que estava a molts quilòmetres de la illa principal, per tant, estaven bastant a fer punyetes, eh? L'única forma de comunicació, quina diries que era? Dius, senyals de llum, no? El telègraf. No. Res de coses així. No, tot era molt més rudimentari. La paloma mensajera, aquella. No, tampoc ens passem, Tampoc ens passem. No, tampoc ens passem. Per començar, una de les primeres formes de comunicació era el vaixell, que de tant en tant anava a l'illa a provisionar-los de menjar i en fi. Clar, però això és una forma de comunicació no gaire ràpida. No urgent, no urgent. Vas allà, ve el vaixell, és a dir, el senyor, escolta, digue-li al meu cosí tal cosa... Quan el senyor arriba allà, s'ha de recordar el que li ha dit el teu cosí, eh? Sí, no, i arribarà quan arribarà. Però, bueno, exacte. És una forma, diguem, de rebre notícies o de rebre relleus, també, o de, sobretot de rebre provisionaments, perquè, evidentment, s'acaben. Mm. La forma de comunicació més ràpida era un sistema que tenien de banderes de coloraines que, en els dies en què no hi havia boira, el qual era bastant difícil, eren visibles des de les costes més properes, les costes que ja hem dit, d'aquesta illa de Lewis, en la qual doncs, ja hi havia una família que havia quedat amb ells de que havien d'estar al tanto de mirar aquestes banderes de coloraines amb uns prismàtics per veure què els hi comunicaven. I tenien com una espècie de, per entendre'ns, de codi de colors, i que deia, mira, necessitem tal cosa, necessitem tal altra, no? I així es comunicaven. No és la millor forma del món de comunicar-s'hi, segurament algun disgust va portar. Segur. Val? Perquè, en primer lloc, la persona que està a 30 quilòmetres, ha d'anar mirant amb un prismàtic i ho ha de veure, i recordem que és una zona on en fi, no, la visibilitat no era la característica principal de la zona. Clar. I a part d'això, els aliments que rebien, doncs els rebien cada un cert temps com venia el vaixell. Clar, per no dependre del tot d'aquests aliments que arribaven per terra, ni dependre de la família que estava al tanto, per entendre'ns, els faroners tenien el seu propi, un propi hort que ells mateixos cultivaven i on collien una gran varietat d'hortalisses, sobretot, i també criaven les seves pròpies ovelles i gallines, i, òbviament, què més poden menjar allà? Estan en una illa... Doncs pescaven peixos. Ah, bueno, clar, peixos, clar. Bolets. I menjaven peixos. Bolets, no ho sé, no, això no sé com van de bolets per allà. Humitat n'hi ha, segur. Per això. Però bé, per tant, entre pitos i flautes, entre el que els hi portava el vaixell de tant en tant i el que ells recopilaven, caçaven o ells tenien, doncs ja anaven menjant. Bé, fins aquí, doncs, tres farers...
en allà, en el faro, a l'illa, tranquil·lament. Es portaven bé, no? Entenc, perquè si no... Bueno, aviam, de moment hem d'entendre que sí. Ells tranquils, en allà, mentre, no ho he dit, però mentre el Regne Unit lluitava guerres a Sud-àfrica... Sí, bueno, però ells els s'empixava, diguem. Se'ls empixava perquè estaven a l'altra punta i ells estaven tranquils al seu far, amb les seves cabres, les seves ovelles i les seves hortalisses. La primera cosa estranya que va passar la nit del 15 de desembre del 1900. Tu diràs què va passar aquest dia. Doncs aquest dia hi havia un vaixell, dels molts vaixells que passaven per allà, concretament aquest vaixell feia la ruta entre Filadèlfia i Leith, que és el per entendre'ns el port d'Edimburg, capital d'Escòcia. I aquest vaixell, que es deia Archtor, el vaixell, va notar en el seu quadern de bitàcora, que és una espècie de diari que tenen els vaixells, que la llum del far, del far de les Illes Flannan, no estava encès malgrat les condicions climàtiques adverses que hi havia. Això o sigui, era de dia, però feia mal temps, diguem. No, era de nit. Era de nit. Ah, hòstia, clar, aquí diu, aviam, el far d'entrada és perquè vegis l'illa i per guiar-te a saber on estàs, tal. Aquesta gent sabia que hi havia una illa i que hi havia un far i no el van veure encès, van dir, aquí ha passat alguna cosa. Però bueno, potser se'ls hi ha oblidat. És molt greu, eh? Home, la teva única feina és tenir el far encès. Clar, és molt greu, però bueno. Clar, van arribar al final a port al cap de dos o tres dies. Bueno, concretament el 18 de desembre, quan van arribar a Leith, al port d'Edimburg, va ser quan van enviar un missatge a la seva pròpia companyia naviera, a la Cosmopolitan Line Steamers, per tal de que aquesta informés a la Northingly House Board, que era la societat aquesta que gestionava els fars d'Escòcia, que aviam, que donés l'avís de que almenys la nit del 15 de desembre del 1900 la llum estava apagada. No va ser l'únic vaixell que va veure aquesta anomalia. També un altre vaixell, el Firewind, també es va donar d'aquesta absència de llum a l'illa Flannan. El que passa és que, ja hem dit, aquest vaixell Archtor li va demanar a la seva naviera que comuniqués a la Northern Lighthouse Board en fi, l'anomalia aquesta... Sí, que el faro no funcionava. Diguem. Sí, però per algun motiu no va arribar la notícia, per tant ningú es va enterar, i per tant ningú va fer res. Igualment, el vaixell que hem comentat, el vaixell de provisionament de menjar i d'altres... bueno, la intendència en general, que es deia el vaixell Hesperus, Espero que arribi, perquè clar, si no, que menjaran. No, Hesperus amb H, Hesperus, són així com, bueno, com a déu grec, no ho sé. Sí. Aquest vaixell havia d'arribar el dia 20. Estem en el dia 15 va ser el dia que va faltar la llum, el dia 18 quan arriba el vaixell a port, el dia 20 havia d'arribar aquest vaixell a l'illa a portar-los l'aprovisionament. I arriba. Però... No, perquè resulta que hi ha unes condicions climàtiques molt adverses i, per tant, aquest vaixell no aconsegueix arribar fins al dia 26 de desembre, és a dir, 11 dies després del dia en què la llum del far no és encesa. Que jo estic aquí liat amb el Google Maps, i estic intentant calcular la distància que hi ha des de la illa aquesta del far, la Flannan, fins a terra ferma, bueno, a la primera illa habitable. És la illa d'Aylenmore. Vale. I com a molt hi ha 20 quilòmetres. Sí. Que si dius que la llum del far es veia des de 30, algú no va veure... Sí. Ostres, que la llum del far no està encesa. Els senyors de les banderes no van dir que aquests del far no encenen el far, saps? Que poder dormien, eh? Que esclar... Però això es va tirar una setmana, diguem, però cap dia... Sempre... Aquí no van a dormir aquests anglesos. Sí. Ah. No, és una bona pregunta. No m'ho havia plantejat, això. Ah. Però, bueno, o sigui, tothom sudava del far, jo crec. Tothom sudava del far. Sí. No. Menys el senyor James Harvey, que era el capità d'aquest vaixell, l'Hesperus, que va anar a portar l'aprovisionament,
En aquest vaixell hi havia, a part del capità, el senyor James Harvey, hi havia també el quart farer, diguéssim, el quart de l'equip, el senyor Moore, que ja hem comentat abans, i uns altres mariners. Clar, quan van arribar vam veure estrany que, no, que ningú els venia a donar la benvinguda, a rebre, no? I, vull dir que no hi havia ningú, ni van hissar la bandera de benvinguda, es veu que hi ha un codi també, que hi ha una bandera de benvinguda, total, que allà, tu, no hi havia res, i es van estranyar, llavors van dir calla, deixa'm tocar el pito, no? O sigui, tocar el claxon del vaixell, no? La bocina del vaixell. Sí. I d'aquesta manera veiem que s'enterin, ojo, que estem aquí, per si estan dormint, qualsevol cosa, i inclús van arribar a llançar una bengala, però no, que aquí ja no hi va anar ningú. Llavors, clar, el senyor Josep Moore, que era el quart farer, tot estranyat, va dir, calla, deixa'm tirar un bot a l'aigua, deixa'm anar-hi, aviam què punyetes passa. No? El senyor Josep Moore va aconseguir arribar, no sense certes dificultats, a terra, i ja allà, d'entrada, ja en el petit port o lloc d'atracament que tenien, que van construir, ja va veure que hi havia uns desperfectes molt importants, segurament causats per una tempesta dels dies anteriors, no? Que ja hem dit que hi havia situacions, hi havia una situació climatològica molt adversa. Sí. Llavors, perquè sembla una gran roca que devia pesar diverses tonelades, es va desprendre d'una paret pròxima a la zona d'atracament i la va destrossar una mica. Però no? Una roca de ferro, la muntanya, diguem, no una paret. Sí, sí. No, una roca normal de la muntanya es va desprendre, va caure sobre la zona d'atracament i va destrossar una mica la zona aquella. Hi havia unes baranes de ferro que les va doblegar, les va recargolar, i inclús diversos trams dels raïls aquells que hem comentat abans amb els quals pujaven el menjar i les provisions també havien sigut destrossats, i el cabestrant d'una grua que hi havia també per aixecar les coses es trobava desenrotllat i per allà tirat a sobre les roques, no? Clar, aquest cabestrant normalment es trobava guardat a dins d'un calaix que hi havia al costat de la grua, però aquest calaix ja no hi era, eh? Llavors, clar, el que li va estranyar més és dir, aviam, què ha passat aquí? Perquè hi ha hagut una destrossa, molt probablement causada per la caiguda d'aquesta roca, molt probablement causada per la tempesta, però ha desaparegut un calaix on es guardava el cabestrant, que el cabestrant està per allà suelto, de la grua, i ningú ha reparat aquestes perfectes. Per tant, següent pas d'aquest senyor... Puja xinutxant-ho les escales i se'n va cap al far, i en allà comprova que tant la porta del mur exterior com la de la casa dels guardes estaven tancades, amb clau, a excepció de la cuina. Per tant, diu, calla, deixa'm entrar per aquí, per la cuina. Entra dins i a primera vista tot l'interior semblava estar en perfecte ordre. No hi havia cap rastre de... Això sí, no hi havia cap rastre de cap dels farers, no hi havia cap rastre de Marshall, de Ducat i de MacArthur. I l'únic rastre de vida que va trobar era el d'un canari que tenien els farers en allà, que estava gairebé mort de gana, tancat a la gàbia, perquè ja podem calcular que no sabem quan portava allà aquest canari. Com a mínim... Però estava viu. Sí, viu, tot i que una mica pàjaro, eh? Però no portaria gaire, bueno, diguem. Sol. Home, podia portar 11 dies, sense menjar aquest bitxo. Sí. No ho sabem, que és lo que clar, no sabem què, bueno, no sabem què va passar, però sabem que el dia 15 estem ara estem, si no m'equivoco, el dia 26 de Sant Esteve. El dia 15 no hi havia llum. De desembre. El dia 15 és el dia que va desaparèixer la llum. Per tant, si estem a dia que 26, tampoc sabem si al cap hi havia llum, perquè tampoc hi havia cap, potser no hi havia cap vaixell a la zona. No ho sabem, això. No ho sabem. Clar, Josep Moore va tornar ràpidament al barco, a l'Hesperus, i va informar el capità, James Harvey, de tot el que va veure, no? I aquest ràpidament li va assignar quatre homes, el senyor McCormack, el senyor McDonald, el senyor Campbell i el senyor Lamont, perquè tots junts, aquests quatre últims i el propi Moore, tornessin al far i fessin una recerca més exhaustiva, aviam què havia passat. Cap, els altres s'havien quedat al barco, diguem. Sí, s'havien quedat al barco, només havia baixat aquest per fer una mirada, una ullada ràpida, i llavors quan va veure el d'això va dir, doncs deixa'm portar més gent i anem a mirar-ho bé, anem a buscar-los per tota l'illa i tal. Aquesta segona vegada que hi van anar,
Observant més detingudament el lloc, van poder apreciar detalls que fins aleshores havien passat una mica desapercebuts en el senyor Joseph Moore, perquè prou problemes tenia amb tot l'esglai, no? Va veure que els llits dels tres homes estaven fets, el foc a la cuina havia estat encès i s'havia apagat, consumit per la pròpia manca de combustible. Llavors, és a dir, no l'havien apagat, sinó que s'havia apagat perquè s'havia acabat el combustible, diguéssim, no? El rellotge d'allà que hi havia a la cuina estava inexplicablement aturat i una... Per la corda, potser, no? Per la corda, que ningú li havia donat, evidentment, i segurament el més inquietant és que la taula de la cuina, del saló del far, estava preparada amb els coberts i els aliments a sobre de la taula, en els plats, a mig consumir. Clar, això dius... Ai, o sigui, havien començat a dinar o a sopar, diguem, però no havien acabat. Sí, això sembla. Això sembla. Ara ho veurem. Pel que fa al far, la maquinària... També te diré que són anglesos i el menjar aquell de merda que tenen... Jo també el deixaria mitges, eh? Per això, poder no cal descartar tampoc l'opció de que no és que hagués passat res, sinó que simplement el deix... Però bueno, ells estaven acostumats a menjar això, per tant... Sí, clar, però els agradava, sí. No ho sé. Això no ho he trobat, això. Bueno, deia que pel que fa al far, la maquinària estava perfectament bé, estava en perfecte estat, no semblava faltar-li combustible, el combustible que el feia funcionar. Per tant, això indicava que el treball del dia 15, el dia que la llum no va aparèixer, s'havia fet, és a dir, estava tot preparat perquè el dia 15 s'encengués la llum. Al final no va passar, però estava preparat perquè s'encengués, perquè ho havien fet aquell dia, perquè cada dia havien d'anar a preparar la llum per la nit. Doncs aquell dia ho havien preparat, el dia 15, però per la nit, per algun motiu, no es va encendre aquesta llum. Observant més detingudament, es van adonar que només quedava un dels tres impermeables allà posats en el penjador. Hi havia un impermeable i unes botes d'aigua per cadascun d'ells, per tant, tres. Només n'hi havia un, el del senyor MacArthur, al costat de les seves botes d'aigua. Estava al rebador. I faltaven el dels seus dos companys, el senyor Ducat i el senyor Marshall. I l'únic indici de desordre que van trobar en tot el far va ser una cadira de la cuina que estava caiguda a terra. Res més. Això és el que van trobar. Dels farers, res de res. No en sabien res. Clar, Moore el que va fer aleshores va ser mirar el diari del far, quina era l'última anotació, els que els guardians escrivien tot el que passava cada dia. I l'última anotació era del matí del dia 15, per tant, podem confirmar que el dia 15 pel matí, dia 15 de desembre, que era el dia en què la llum es va apagar per primer cop, aquell matí hi eren i tot anava bé. Van preparar el far i van escriure en el diari. D'acord? Què deia la notació aquesta? Deia algú? O sigui, No. Aquesta era una notació normal i corrent. Val? Després d'allò, van seguir pentinant tota l'illa, però res, que no els van trobar. Tampoc hi ha molt que pentinar, perquè jo estic... No hi ha molt que pentinar, no. A veure, jo crec que en 5 minuts... Com que no hi ha arbres, sí. Bueno, 5 minuts tampoc ho sé, però ja s'ha de pentinar bé, això, perquè aviam, poden estar a qualsevol lloc, però que no hi eren. Llavors, què va passar? Que el senyor Moore i els tres i tres mariners voluntaris es van quedar a l'illa per atendre el far, perquè aquell far s'havia d'atendre, perquè no hi havia cap farer. I el vaixell, espero, es va tornar a l'illa de Lewis. I en allà va ser on el capità Harvey va enviar un telegrama a la Northern Lee House Board, amb aquella mateixa data, el 26 de desembre del 1900, el dia de Sant Esteve, en la qual deia, el telegrama deia: un accident terrible ha passat a les illes Flannan. Els tres guardians, Ducat, Marshall i l'ocasional, ja us ho he dit jo, que era el senyor MacArthur, però ell li diu l'ocasional, han desaparegut de l'illa. S'han aturat els rellotges i altres senyals han indicat que l'accident ha d'haver succeït fa aproximadament una setmana. Pobres homes han d'haver estat llançats des dels penya-segats o ofegats tractant-se d'assegurar una grua. Primera hipòtesi és que deixen aquí el capità del vaixell, o sigui, Hesperus. La primera teoria és que estaven allà fent feina amb una grua i han caigut al mar. Això és la primera teoria, sí, exacte. La que deixen així és a primera vista.
Clar, llavors la Northernly House Board decideix prendre cartes a l'assumpte i a través del superintendent d'aquesta companyia, el senyor Robert Muirhead, que era precisament qui havia contractat els tres farers desapareguts i que els coneixia molt bé, se'n va anar cap a l'illa d'Eilanmore. El 29 de desembre va desembarcar disposat a esbrinar què havia passat. T'he de dir que no va poder esbrinar gaire més, perquè, esclar, és que l'illa té el tamany que té i el que hi ha és el que hi ha i no hi ha més. Oh. Però sí que va veure una cosa que no havien vist els altres, que era anotacions anteriors del propi diari del far, sí, que no havien estat llegides per el senyor Moore i companyia. En aquell diari, el dia 12 de desembre, tres dies abans del dia 15, que era el dia en què no es va encendre la llum, amb una lletra que semblava tremolosa, el senyor Thomas Marshall va escriure que estaven patint vents com no havien vist en 20 anys. I afegia que el senyor Ducat estava molt tranquil i que MacArthur, l'ocasional, havia estat plorant. Havia estat plorant. Sol, clar, així. Sí, plorant. Sí, intuint que de por, perquè es veu que hi havia uns vents molt forts, clar. Bueno, però tu estàs resulta... a una illa de pedra que no... Sí, no, i a més resulta estrany que uns veterans com ells, que són farers i que, per tant, tenen molts anys d'experiència darrere i que estan avesats a això, s'espantin per una simple tempesta, no? Per molt forta que fos. Sí. El dia 13, el dia següent, dos dies abans que la llum no s'encengués, en Marshall va notar que la tempesta no havia cessat i que tots tres havien estat resant. Clar, aquí tothom es va estranyar. Va dir, com arribar a resar quan tu estàs en un far, en una illa, que estàs bé? Vull dir, què devia passar allà? Per tant, que tres farers experimentats amb tot tipus de tempestes es posin a resar. I més encara... que la gent sap que tu estàs allà, que si passa alguna cosa, potser et diguen més o menys que et venen a buscar, diguem. Bueno, això no sé si vol garantia de res, però sí, també és veritat. Com a mínim, en algun moment, algun barco ha de venir cap allà. Exacte. El més inquietant és que els informes meteorològics dels dies 12 i 13 no mostraven cap activitat de mal temps a la zona. Ben al contrari, la mar aquells dies estava calmada i el cel serè. Bueno, per tant, ojo, que poder sí que n'hi havia de bolets, eh? Si s'equivoca ara, potser també s'equivocava l'any 1900. No, però clar, no estem parlant de que s'equivoqués amb el pronòstic, estem parlant de que ja un cop havia passat el temps, vale. Val? És que els dies 12 i 13 no hi va haver-hi tempesta en allà. O en aquell lloc, no sembla que aquests dies hi hagués hagut, dies després sí, però aquells dies no semblava haver-hi hagut mal temps. Però ells creuen que sí, bueno, ells apunten que sí, que ha hagut mal temps durant 3 dies. Sí, ho apunten i que resen i que estan molt espantats i que un d'ells fins i tot plora. El cas és que cap cos, ja us dic ara, cap dels tres farers va ser mai trobat. Val? Per tant, això va generar una fascinació nacional en diaris britànics de l'època, perquè televisió no n'hi havia, però sí que aquest misteri doncs, evidentment, va córrer com la pólvora a través de tot el país i de tot el món. I, bueno, a partir d'aquí, el que ens queda, per tant, són les hipòtesis del que va passar. I què va passar? Bueno, aviam. El senyor Muirhead, que era aquest superintendent de la companyia, de la societat, va examinar la roba deixada al far i va concloure que els tres homes, James Ducat, Thomas Marshall i l'ocasional, Donald MacArthur, havien baixat a la zona d'atracament per assegurar el cabestrant i mentre ho feien, una onada se'ls va menjar, diguéssim, se'ls va arrossegar mar endins, a tots tres. Va escriure, concretament. Segons les proves que vaig poder obtenir, estic convençut que els homes havien estat de guàrdia fins al sopar del dissabte 15 de desembre, que havien baixat per assegurar una caixa on es guardaven les cordes d'amarratge, el cabestrant que hem dit abans, les cordes d'atracament, etc., i que estava assegurada en una esquerda a la roca aproximadament 34 metres sobre el nivell del mar. I que un mar extra gran, una onada gegant,
havia pujat per la roca, passat per sobre d'ells i, ensorrant-se amb una força immensa, els va escombrar per complet cap al mar. Aquesta hipòtesi no va convèncer a gaire gent, perquè tenia com masses cabos sueltos, caps sols, que no tenia massa lògica. Jo crec que sí que en té de lògica, però la gent ja saps. També dic que és estrany que anessin tots tres a fer el mateix. Aquí està el tema, perquè la gent es va començar a preguntar que per què els tres homes van anar a fer el mateix quan les normes de la companyia establien clarament que sota cap concepte es podia deixar el far sense vigilància. Per tant, si eren tres, precisament era perquè dos poguessin fer una cosa i un una altra, o un una cosa i dos una altra, no tots tres alhora. Que això tampoc és excusa, perquè dius, aviam, jo em dones les normes i jo me les puc passar pel forro, que per això estic allà en una illa on ningú em veu. Però bueno, d'entrada, és veritat que no té massa lògica, un es queda i els altres dos van a fer el que sigui. Ara, també es va dir que segurament un d'ells, que a més li posen nom, el que es va quedar, era l'ocasional, segons es veu. El senyor MacArthur es va quedar al far, mentre els altres dos anaven a arreglar els desperfectes, i es veu que el senyor MacArthur va veure que una onada, això també és bastant ridícul, sota el meu entendre, però bueno, és una de les hipòtesis, va veure una onada i va sortir corrents sense posar-se l'impermeable i les botes, per això romanien a l'entrada del far, per avisar-los, i que mentre els avisava... Que ve una ola, cuida't, ja ho veuen. Clar, bueno, doncs se'ls va menjar tots tres també, perquè els dos avisats i l'avisador a tots tres. Val? Aviam, de totes maneres, clar, a part de que és ridícul, d'entrada, a més, recordem que les portes del far estaven totes tancades, és a dir, el senyor MacArthur li va donar temps no li va donar temps de posar el seu impermeable, però sí de tancar totes les portes que es van trobar tancades del far. A veure, també pot ser que es tanquessin pel vent. Estaven tancades amb clau. Ah, amb clau. Sí, amb clau. Val. El diari del far, ara sí, te diré, el que posava el dia 15, aquella que m'has preguntat què hi posava, l'última anotació que hi ha al diari del far, deia que la tempesta s'ha acabat, el mar està en calma, Déu és sobre totes les coses. Això és el que posava aquesta última nota del dia 15 de desembre de 1900 al matí. La tempesta s'ha acabat, el mar està en calma, Déu és sobre totes les coses. Per tant, la teoria aquesta de que una de les van dur no és factible. Podria ser, perquè podria ser el dia 15 per la tarda. Però, esclar, si la tempesta s'ha acabat... Clar, no torna la tempesta. Tot estrany. Molt. A més, aviam, també la gent es preguntava que on eren els cadàvers. Si haguessin caigut a l'aigua, haurien sigut arrossegats a la costa o bé s'haguessin vist algun vaixell. Jo aquí també diré que, i sense ser especialista, tampoc en cadàvers al mar, però, aviam, vist per algun vaixell, un cadàver en el mar... Això no és fàcil. No és fàcil. I que vagin a la costa? Sí, però vés a saber quina costa, no? Poder anar a patar la costa a Groenlàndia. Sí, exacte. I allà, qui és aquest, no? Bé, no ho sabem. No són les úniques teories que hi havia, Hi ha teoria sobrenatural? Hi ha teoria sobrenatural, però abans de la sobrenatural també tenim les teories més true crime, no? Més pròpies de la nit més fosca. Un va anar a la guerra de la Índia i es va tornar boig i va matar els altres. No, perquè ningú va anar a la guerra de la Índia, ni del Vietnam, ni de Sud-àfrica. Aquesta gent eren farers, Aquesta gent... no en sabem massa de les seves vides anteriors. L'únic que sabem és que el senyor James Ducat va deixar una vídua, i quatre fills, si és que és mort, avui en dia, òbviament, és mort, perquè han passat 123 anys, i ara granadot. El senyor MacArthur va deixar també una vídua i dos fills, i no sabem res més d'ells, de la seva vida, i no sabem res més. Però, és clar,
Investigacions posteriors han tingut també en compte la geografia de les illes, no? I és que la costa d'aquesta, ja, si mireu fotografies de l'illa, veureu que és una illa que té una costa molt escarpada, o té unes cicatrius impressionants, uns penya-segats molt grans. Aquests penya-segats se'ls anomenen geos, i l'embarcador està situat en un d'aquests geos on s'acaba, que s'acaba en una cova, no? I durant la marea alta o les tempestes, l'aigua es precipita violentament a la cova i llavors rebota i surt amb una força considerable cap amunt, i és possible, no?, que MacArthur hagués pogut veure aquestes onades i hagués corregut amb els seus col·legues i per advertir-los, però que hagués sigut, per tant, arrossegat. Però bueno, també tinc que dir que no seria estrany que això fos real, perquè es va descobrir que un dels farers, en Marshall, ja havia sigut multat anteriorment amb 5.000 xelins per haver perdut el seu equipament durant un fort vendaval. Llavors, per tant, podria pensar, calla. Sí, no, però devia pensar, no vull que em torni a passar, no vull que em torni a fotre una multa, per tant, vaig a no perdre l'equipament aquesta vegada, perquè si torno a perdre l'equipament em dirà, bueno, escolta, jo vas perdre l'equipament una vegada, i per tant, d'aquí l'urgència d'anar a recuperar tot el que amb el vendaval es podien portar, no? Però aviam. En fi, teories, val? Bueno, proposta més true crime. Val? Aquesta proposta es basa en teories que es basen en la psicologia dels guardians, no? D'aquests farers. Presumptament, el senyor MacArthur tenia un caràcter bastant volàtil i es diu que això podria haver acabat en una espècie de lluita a la vora del penya-segat de l'embarcador oest de l'illa, causant la mort dels tres homes. O sigui, es van enfadar i es van fotre d'hòsties. Es van fotre d'hòsties i va acabar malament. Va acabar malament pels tres, o sigui... Pels tres, sí. Clar. Bueno, clar, això són teories, tampoc no podem... Clar, però a veure, teories, si, si es barallen, algú de cada viu, no? O poder allò que dius, ah, t'empuixo i me quedo enganxat i caic i cauen tots. Clar, però o sigui, no eren dos, eren tres. Que es van empenyar entre els tres. O poder sí, o sigui, eren tots contra tots, diguem. Però si no t'agrada aquesta teoria, n'hi ha més, No m'agrada gens. És que no m'agrada gens aquesta teoria. Hi ha la teoria de que un d'ells es va tornar boig i va assassinar els altres dos, llançant els seus cossos al mar, i després va dir, calla, que jo estic sol aquí, que foto jo aquí sol, i m'atiro també. Vale? Va. Aviam, la idea de quedar-se, de tornar-se loco quan tu estàs allà, allà sol, amb tres homes, quan sou tres homes, estàs sol allà, te podries tornar mig loco, eh? Home, és a dir, el 1900, això, no hi ha internet, no hi ha... tele. Clar, no hi ha hosti, quin avorriment! Com per no poder tenir un disgust, no? Clar, i a més, no tenim en compte que quan tres faroners allà, tres homes, es crea una tensió i això pot portar a una disputa, a qualsevol tipus de discussió per qualsevol cosa. Però bé, no hi ha... Ningú creu massa aquesta teoria, ja que era ben sabut per les famílies i també per el propi superintendent de la societat, que cap d'ells era violent ni guardava rancúnia amb un altre. Però, bueno, tampoc ho sabem què va passar. Però tampoc es van trobar signes de lluita, ni al far, ni a l'illa. L'únic que hi havia era una cadira caiguda. Però aquesta cadira caiguda, més que el resultat d'una baralla, semblava haver caigut d'aixecar-se amb presses, no? També es diu que un d'ells era alcohòlic i que estant borratxo va empènyer els dos companys i que van caure a l'aigua i que després ell ensopegaria i cauria, o inclús una teoria que diu que van caure a l'aigua mentre es barallaven per una dona, que això és una teoria molt absurda. Però quina dona? Si no hi ha dona. Exacte, quina dona? Allà no n'hi havia de dones. En fi. Però bé, aquestes són les teories boges però possibles. Llavors hi ha les històries ja paranormals, no? Com, per exemple, que una gran serp gegant o un ocell marí gegant se'ls van dur. També que havien acordat amb un vaixell que els recollís i començar noves vides, a fer les Amèriques, per entendre'ns, no? A veure, això pot ser. Sí, podria ser. O inclús que havien sigut segrestats per espies estrangers, perquè, és clar, tothom sap que tres farers de l'illa de Flannan són molt importants per als espies estrangers. Molta informació. Molta informació, sí. O bé... també que havien conegut el seu destí havia acabat passant per una
presència malèvola, per entendre'ns, de vaixells fantasmes, no? I també no cal perdre de vista, a més, aquests personatges marins, folclòrics, com el Kelpie, com el Kraken, tot tipus d'animals sobrenaturals, esperits, bruixeries, etc, etc, dels locals, diguem-ne, no? Però bé, la qüestió és que avui en dia no sabem què va passar exactament amb aquestes persones. Clar, això es va investigar seriosament, diguem. Es va investigar seriosament, el que passa és que no sabem què va passar. El que sí que sabem és que va deixar per tota l'eternitat, per tota la història, doncs, aquesta incògnita que va donar lloc a tot d'especulacions, que va donar lloc a tot de... Bueno, ja ho parlarem al final, no?, amb l'apartat cultural. Però us vull parlar d'una balada de Wilfred Wilson Gibson, del 1912, en la qual explica poèticament el moment en què es va arribar allà. Diu, tanmateix, això òbviament estava en anglès, jo ho he fet la traducció, diu, tanmateix, quan travessem la porta, només vam veure una taula parada per sopar, carn, formatge i pa, però tot intacte i ningú allà. Com si, quan es van asseure a dinar, abans de que poguessin assaborir, hauria arribat una alarma i es van afanyar a aixecar-se i a deixar el pa i la carn, perquè a la capçalera de la taula una cadira va caure a terra. Això era una... Això, bueno, clar, en català poder no queda molt maco, en anglès era com una espècie de balada escrita per aquest senyor. I bé, per tant, fins aquí una mica la història d'aquesta gent. No us puc explicar més perquè no se sap res més. Vaja. No se sap res més. Bueno, que cadascú es quedi amb la teoria que més li agrada, diguem. Sí, però hòstia, el rotllo... Passés el que passés, podria haver sigut un accident normal, podria haver sigut un accident normal, sense més misteri, podria haver sigut un crim, o podria haver sigut alguna cosa paranormal, que jo personalment és la que menys crec, però bé, aquí cadascú hi ha final obert, per entendre'ns. Vaja, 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 vaja. I ja està, fins aquí la història. Fins de la aquí l'explicació. La Laia Flanagan? Explicar... Sí, no, Flanagan no, Flanen. Us puc explicar Flanagan, més no coses ja de... Bueno, la, podem, la part final del programa. Ah, però la part final explicar... del programa també la fas tu? Sí, sí, jo... És que m'he animat avui. Sí, m'he animat, m'he animat. Doncs, i què he fet? He de presentar allò i tal? Sí. Ah, però llegiràs comentaris també? Algun. Ah, doncs bueno. Algun. Doncs ara, si et sembla, passem a la part... final del programa, no? On el nostre expert cultural, que no ets tu, sinó que sóc jo, però que avui estic d'excel·lència, passa a llegir comentaris, coses de pel·lis, llibres, músiques, etc, que espero que portis, i portis el que portis, ja et dic que te la criticaré. Per tant, doncs, hola, Sergi, i què tal? Explica'ns coses culturals. Hola. O alguna cosa. Bé, si et sembla bé, començarem llegint alguns comentaris. Ah, sí, home, tant, de la setmana passada. Tenim alguns comentaris. La Glòria ens diu que no es trobo a faltar l'història d'habitual. Pobreta. Mira, hola. Però esperarem que retorni. Diu, Pau també és un nom de noia, com en castellà seria Paz. Alcatraz, l'illa rep el nom de les aus que hi habiten. A la pel·lícula protagonitzada per Clint Eastwood se'n veuen. I enhorabona pel programa, us hi heu fet molt. I Balses Bassa. Ella deixa anar tot d'idees, però, sí. Però bé, aquí queden. Gràcies per les aportacions. Fixa-t'hi, aus que es diuen alcatraços i que per això es diu així l'illa. Ah, pues, pot ser. Un anònim que després es desanonimitza perquè... Ah, perquè si és anònim no llegim, no llegim, no llegim, però després se n'adona, l'he cagat, i llavors es manifesta. Diu, bona, i he flipat. És que són molt xulos, eh? I, com dèiem, anònim, després es manifesta i diu que és Tara Verda i Hard Candy. No és una parella. Val, Tara Verda, Hard Candy. Què vols dir, Tara Verda? Però això ja sabeu que jo... No ho sé, no ho sé. Si es diuen així, es diuen així, tu. Hi ha qui es diu Pau Montserrat, hi ha qui es diu Tarzan, i hi ha qui es diu Tara Verda, Hard Candy. I aquí cadascú que es digui com vulgui. Però que, menys anònim, que es diguin com vulgui. La Núria HP diu que ho feu bé, els dos sols, i Xavi, genial, com a historiador, no habitual, barra esporàdic, seguiu així. Doncs gràcies, aviam que aquesta setmana que us sembla la meva participació. La nostra estimada Cristina Roda diu que el seu programa preferit és Cazadores de Mitos.
No, perdó, que el seu programa preferit de Cazadores de Mitos era el que intentaven comprovar si era cert que el raspall de dents sense tap conté matèria fecal. Boníssim. Poca feina, poca feina, no sé digue. Si et refereixes a gravar el programa feina, o a mirar-lo, però bé, és un programa que no miraré, en tot cas, aquest de la matèria fecal, perquè, vaya merda. La Mila ens diu, molt interessant els noms que poden resultar dels dos sexes, hi ha també Trinidad, que efectivament és un nom d'home i de dona. En el meu cas no és ni d'home ni de dona, en el meu cas és cognom, però... De llamavant Trinidad. Diu, en anglès n'hi ha molts, molt bon programa, l'història habitual pot anar tranquil a fer campanya, quin rotllo, ostres, Xavi, no t'has confós, i Nicolas Cage és un dels pitjors actors de tots... No, perdó. Diu, ostres, Xavi, vols dir que no t'has confós i que Nicolas Cage és un dels pitjors actors de tots els temps? Ja et dic jo, Mila, és un dels pitjors actors de tots els temps. No. La Joana Carbó, per això... No, puto amo. I, poca broma, té una pel·lícula molt bona que és... té moltes pel·lícules bones, perquè per exemple l'última que ha estrenat, que és Renfield, hòstia, mira, que és la història, diguem, del majordom de Dràcula, de Renfield, i mireu-la, perquè hòstia, mola molt, i el tio, a veure, té pel·lícules molt dolentes, però té pel·lícules que són molt bones. Per assassinar, si us agrada el món del crim, mireu Assassinat en 8 mm, que és una pel·lícula de Nicolas Cage, que ha fet molta basura, però hòstia, Nicolas Cage té pel·lícules. La Joana Carbó, pobreta, diu que està 100% d'acord amb tu i que Nicolas Cage es deu a la terra, que és molt fan de la seva última pel·lícula, Renfield, que és el que acabes de comentar. L'Ester Muñoz diu, programasso, el Pacino és àrab, XD, és del Team Xavi Forever, encara que li agradi Nicolas Cage, per tant, entenc que no és de Team Nicolas Cage. Yes. I tornem al tema gats, diu que en té dos, en noms cinèfils, en Fritz, Lang i la Gilda. Hilda. Sergi, un amic, té un gatet Hilda. Que li diuen Xano, però a la cartilla veterinària el nom oficial i registrat és Federico García Lordcat. I em sembla meravellós. Doncs, escolta'm, que l'amic es manifesti, perquè el senyor que li ha ficat Federico García Lordcat al gat es mereix que el mencionem aquí, que li felicitem des d'aquí. Sí. Bueno, cuidado, que tampoc si no tenim... Aquí no lliguem els gats en llonganisses, tampoc. No. O sigui, si el senyor Federico García Lorcat ens escolta, cartilla, ens demostra que és ell i ens ensenya el gat, li fem un regal. Senyora Calm, ens diu ells quin programa és emparit. No he pogut trobar a faltar la història habitual perquè la fuga del Catràs era tan interessant que no s'ha notat l'alcaldable. Això no li agradarà gens a en Joan, però... Ai, perdó, en el noi aquest que està per aquí. En Gorro, està clar que pot fer el paper que vulgui, però tots tres junts sou poderosos. Això una mica capitanciam, sí. Capitanciam. No, és com a capità no, planeta. El capitanciam, els petits canvis són poderosos. No, el planeta. No, el capitanciam era els petits canvis són poderosos, però el capità planeta eren... Juntaven els 5 anells... Però no deien res de poderosos. Llavors creaven el capità planeta, que era la força unida. No, però la força unida de tots els 5 elements. Foc, terra, aire, aigua i cor. Creaven el capità planeta. Cor, que aquest no l'entenem. Terra, foc, vent, aigua i cor. Que, a veure, el de cor... Sí. Puta merda. Un dia parlem de capità de planeta, perquè... Ah. Sí. O sigui, aquell noi... Sí. Ja, però ho va passar malament, aquell noi. Vale. En 12, que són els nostres amics eurovisius, diu que per fi s'han pogut posar el dia després d'acabar tot lo seu, que evidentment han tingut molta feina. Vaja col·lecció de capítols mítics ens heu regalat. En Joan traient el costat macabre. En Sergi, hater de gats... que he de dir que no és el cas. Soc pro-gossos, no hater de gats. I en Xavi insultant a Lingui aquest, que segurament diu que és l'única cosa raonable que ha passat. I dues coses, gats i Renfield, firmat Dani. Bueno, és un subnormal. Veus? Bueno, i que Iwi Malzin és subnormal. Bueno, a veure, que és boníssim, el tio. En Manel Rodríguez del Mas diu que els gats no li agradaven, que tenia prejudici per ser escaps i antipàtics, però la seva parella va recollir un siamès mort, un siamès mort de gana, mort no, que estaven als ossos, i que aquest gat d'agraït se li va posar sobre el pit, el va mirar amb cara d'amor, i li va fer un moviment amb les potes com una espècie de massatge i es va posar a ronronejar, i que es va enamorar automàticament d'en Matt, i ens felicita pel programa i diu que endavant. I la Pau Montserrat,
que li ha fet molta gràcia això del nom masculí utilitzat per una dona amb un cognom d'home utilitzat per una... En fi, es fot la pitjor un lío ella mateixa. Jo també me vaig fotre la pitjor un lío aquell dia, sí. Però ja ens vam entendre entre tots, eh? Diu que sí, que es diu Pau, i que la segona excepció al diccionari de noms catalans és nom de noia com la Pau del món. I si en part teniu raó, a Pisa hi ha poca cosa, però si veniu per aquí us ensenyaré altres joies que té Pisa i que els turistes passen per alt, que ja l'avisarem, i que moltes felicitats pel programa. Bé, doncs sí. Per tant, entenc que viu a Pisa de manera permanent. Sí, que, bueno, i que quan anem a Pisa, que ja dic jo que d'entrada no ho tinc previst, tornar-hi, perquè a Pisa s'hi va un cop i ja està. Jo tampoc, però jo si vaig, sí, faré la broma de... Doncs, perdone, bueno, podem anar-hi. Podem anar. Com la vaig bueno, fer a l'institut. Anem a la part, diguem-ne, d'apartat cultural. Avui, d'entrada, començaré explicant-vos que la paraula far ve del llatí farus, del grec faros, far, fanal, originalment, que era un nom propi de la illa de Faros d'Alexandria, famosa pel seu far. Per això, els fars es diuen fars, i gràcies a la illa de Faros, que era a la primera illa que va tenir un far, el famós far d'Alexandria, del qual ja parlarem d'aquí una estona. El primer far del món... Els fars famosos es troben a França i al Canadà, i jo us explicaré alguns dels fars més famosos que podeu trobar. Per començar, el far d'Alexandria, el far més famós que podeu trobar, i que de fet no el podeu trobar perquè ja no existeix. Era una torre construïda al segle III abans de Crist, durant la dinastia Ptolemaica, durant el regnat de Ptolomeu II, entre el 280 i el 247 abans de Crist, i és una illa que, com ja hem dit, estava a l'illa de Far, de Faros, Alexandria, Egipte, i que va servir com a punt de referència del port i com a far, i tenia una altura estimada d'uns 100 metres. Que són molts, eh? Que són molts, però bueno, ja sabem que s'exagera. Era una de les estructures més altes fetes per l'home durant molts segles i formava part d'una de les set meravelles del món antic. I aquest far va ser greument danyat per tres terratrèmols que van passar entre els anys 956 i 1323, i avui en dia ja no el podem trobar, o almenys, si el trobem, serà sota l'aigua. Més fars. Un dels llocs amb més fars és la illa de Wassan, que està situada al cap de Finisterre, a França. He de dir que és una illa on jo he estat i no sé per què hi he estat, perquè és un d'aquells llocs que dius per què has estat tu aquí, no? Doncs mireu, vaig anar d'excursió, bueno, de viatge a la Bretanya francesa, un viatge que recomano, per cert, molt. En allà n'hi ha molts de faros, a tot en aquella zona, a Brest, a Conquet, a tota aquella zona hi ha molts de fars. I vaig anar a petar una illa que està allà davant, que té molts de fars, i que té un dels fars més potents del món, que és el far de Creag, que es diu, i també té el far de Stiff, el far de Kereon, el far de Nividik, una torre de control marítim a la zona, i també té un far molt famós, que pel nom no us sonarà, és el far de la Jument, però que segurament l'haureu vist moltes vegades en fotos, que és aquell far tan típic dels quadres o dels calendaris, que es veu una gran onada que se'l menja i un senyor la porta, val? Que allò va ser un dia que hi havia una gran tempesta, que el farer va sortir a veure, perquè va sentir el soroll d'un helicòpter que tirava fotos, va sortir, i en aquell moment va venir una gran onada que era de tota l'alçada del far, i en aquell moment el fotògraf feia fotos i va poder prendre la foto de com una onada està a punt de cruspir-se el senyor que està a la porta del far a mirar què era aquest soroll, aviam si el venien a rescatar o què. Però bueno, heu de saber que el senyor no se'l cruspeix, al final va poder tancar la porta a temps, però la imatge és impressionant. Segur que la teniu en ment, i si no, busqueu-la, far de la Jument. Un altre far molt famós, la Torre Hèrcules de la Corunya, un dels fars més antics del món. El far és un far romà del segle I i és el far romà més antic del món i que encara està en servei. Per això és reconegut com a patrimoni de la humanitat per la UNESCO. Altres fars famosos, també tenim el far de Yakinahet, que està a prop de Newport, a Oregon, i que aquest és famós sobretot per haver sigut usat com el far de la illa Moesco a la pel·lícula The Ring. Més fars. No puc sinó mencionar el far del Cap de Creus, que és el
primer lloc de la península Ibèrica on surt el sol, on es veu néixer el sol. Per Cap d'Any s'omple de gent per veure el primer sol de l'any. I com a curiositat, jo vaig anar un any, està molt bé, hi ha sardanes i xocolata. O almenys n'hi havia en aquell moment. I això sí, vés-hi ben aviat, perquè si no, allà no hi ha barques. L'any 1970 es va rodar aquí al Cap de Creus una èpica pel·lícula, es deia La llum del final de la fi del món, protagonitzada per, atenció, Kirk Douglas i Yul Brynner. I per fer aquesta pel·lícula, que evidentment anava estava inspirada en el llibre del que parlarem més endavant de Jules Verne, El faro del fin del mundo, doncs es va construir un far de mentida, perquè el far que hi havia no els hi servia, i aquest far de mentida va romandre en allà fins l'any 1998, del 70 al 98, quasi més de 30 anys, a pesar que havia d'haver sigut tirat a terra a l'acabar el rodatge, enderrocat, però no va ser el cas. Enderrocat, diguem. Doncs perquè allò es va convertir en parc natural i no hi podia haver-hi construccions random. I, de fet, també l'Ajuntament volia treure'l molt abans, però com molt bé deu saber, o molts saben els nostres oients, allò no és competència de l'Ajuntament, és de costes, i entre que sí, que sí, no, el permís va arribar l'any 98. Aquell far realment no estava ambientat en el Cap de Creus, sinó en el Cap d'Hornos, a la Patagònia xilena, però bueno, era més fàcil rodar aquí al Cap de Creus. I més fars famosos, ja per acabar, i aquí poder se m'enfadar la gent, però bueno, vull mencionar dos fars de les Illes Balears, el far de Favar i Chamaó, Menorca, i el far del Cap de Bavària, a Formentera, fars molt macos. N'hi ha molts més, però no els podem dir tots, evidentment. Llibres. Tenim un llibre... Clar, has parlat del far del Cap de Creus, però no has parlat del far de Finisterra. Del far de Cabo d'Hèrcules, de la Torre Hèrcules. Podríem donar per bo. També podria haver parlat del far de la punta del Nas de Portugal, que també hi vaig estar. No, més que res et dic perquè el que és el Cap de Creus i Finisterra estan connectats, diguem així... Doncs... Romànticament, diguem. Doncs escolta'm... Els extrems de la península Ibèrica. Jo ho dic tu. Tots contents. De llibres sobre el cas, n'hi ha un que està molt inspirat en el cas. Es diu Els guardians del far, de la senyora Emma Stonex. Tot i que passa a Cornualles l'any 1972, en la vigília de Cap d'Any... No en el mateix lloc, però sí que està inspirada completament en el cas que avui hem parlat. No confondre aquest, els guardians del far, amb un altre que es diu Els vigilants del far, de Camilla Läckberg, que pertany a la saga dels crims de Fallbacka, que és és una novel·la negra, un nòrdic noir, que li diuen. No llegiré l'argument, però bueno, és un llibre relativament recent d'aquesta escriptora, que és molt coneguda d'aquest tipus de literatura nòrdica. Altres llibres, com ja hem dit abans, El far de la fi del món, de Julio Verne, un clàssic, no parlaré més perquè ja tothom el coneix. Sí, no porta el far en el nom, però també tenim La pell freda, un llibre de fet, la novel·la amb la qual va saltar la fama l'escriptor Albert Sánchez Piñol, a La pell freda, que passa en un far, ja tampoc explica l'argument. Aquest llibre també va ser adaptat al cine, ja en parlarem després. Més llibres de fars, La illa dels cinc fars, de Ferran Ramon Cortés. Aquest és un llibre d'autoajuda, per entendre, no és ben bé d'autoajuda, però no és una novel·la, és un llibre que de forma una mica novel·lada, diguéssim, que passa a Menorca, doncs ens explica com comunicar-nos, no? I utilitza la idea dels fars com a mitjà de comunicació entre persones. També hi ha un llibre de Virginia Woolf, que es diu El far, tipus de literatura més de Virginia Woolf, i després altres llibres, Un far a la fi del món, de Gerard Guix, un llibre de literatura juvenil, doncs, d'un noi que se'n va viure en un far i en allà doncs, té aventures. Tampoc porta el nom del far en el nom, però és un llibre que a mi m'agrada molt, m'agraden tots els d'aquest autor. El príncep de la boira, de Carlos Ruiz Zafón, també
un far que té bastant de protagonisme en el llibre. I no parla de fars, però sí d'illes escoceses, el còmic Tintín a l'Illa Negra, que també podeu llegir per una mica com era el clima i la vida en aquestes illes de la zona alta d'Escòcia. Sèries. De sèries, no massa, però sí que... Sí, sèries com sobre fars, sí, però aquí me vaig centrant una mica en aquest far. D'aquest far sí que se'n parla lleugerament en la sèrie Doctor Who, concretament en el capítol anomenat Horror of Fan Rock, en la qual suposa que aquests farers van ser abduïts o segrestats per extraterrestres. Bé, pel·lícules, com ja hem dit. La pell freda, pel·lícula adaptada al cinema pel director francès Xavier Jans. Aquesta pel·lícula es va mostrar al Festival de Sitges, en la secció oficial, però fora de competició, i es va estrenar a les sales l'octubre del 2017. Ja és una pel·lícula... Jo vaig veure al cine, és una pel·lícula... Sí, la vaig veure al cine. Sí, perquè les pel·lícules que van de fars, jo les vaig veure. Totes les pel·lícules que avui parlarem, jo les he vist, i no les he vist per l'ocasió, sinó que les havia vist abans. Que si haguessis fet el programa t'hagués dit que sí a totes. I és curiós, eh? Però, no sé, els fars em donen rotllo. No Quina casualitat, Tot i així, entre palomita i palomita, entre crispeta i crispeta, la pel·lícula es deixa veure, però és una pel·lícula tot estranya, amb un personatge, una espècie de sirena, un personatge marino bastant estrany, que no... En fi. Sí. Un cop vaig manifestar que opinava jo del senyor Pinyol, no ho repetiré. Pel·lícules. L'any 2018, et van insultar. Una pel·lícula, The Vanishing, la desaparició, que no es diu així, es diu Keepers, el misteri del far, Keepers vol dir guardians. És una pel·lícula escocesa, un thriller psicològic, dirigida per Christopher Nyholm i amb guió de Celine Jones i Joe Bond, i protagonitzada per Gerald Butler i Peter Mullen. La podeu trobar a Netflix. I està basada en el misteri d'avui, completament basada... Sí. Gerard Butler, sí, el fantasma de l'òpera, entre altres personatges, sí. Doncs aquesta pel·lícula inspirada completament en el cas que avui hem parlat dels guardians de l'illa de Flannan. Una que no està tan inspirada, però que també està inspirada en aquest cas, tot i que amb una mica més de sui generis, és la pel·lícula del 2019 dirigida per Robert Eggers, titulada El far, protagonitzada per William Dafoe i Robert Pattinson, el senyor Crepúsculo, i que té unes lleugeres referències al misteri d'avui, tot i que és una pel·lícula bastant psicodèlica i de terror. Pel·lícula que vaig veure, per cert, l'estiu passat, en el cinema La Fresca de l'Ajuntament de Roses, a la Ciutadella, que està molt bé, i la vaig veure, va ficar plou la mitja pel·lícula, i allà, doncs, evidentment, va ser una mica estrany. Pel·lícula molt rara, en blanc i negre, bé, però entretinguda. Sí, no, sí. Bueno, nominada a l'Oscar de la fotografia. És curiosa. Bueno, nominada. I no volia acabar aquest apartat de pel·lícula sense parlar de la pel·lícula molt dolenta que també vaig veure en el seu dia, l'any 2003, al cinema, una pel·lícula de terror molt dolenta, dic de terror perquè se l'ha classificat d'alguna manera, que també passa o acaba passant en un far, que es diu En l'oscuritat, ja ho he dit, una pel·lícula de terror americana dirigida per Jonathan Liebesman l'any 2003 i que es centra en una ciutat, la ciutat de Darkness Falls, que està basada en la ciutat de Fall River, a Massachusetts, i on passen diferents assassinats ocasionats per la coneguda com a fada de les dents, que no vindria a ser una fada, sinó una bruixa, anomenada Matilda Dixon, i que torna, això sí, convertida en bruixa, a buscar venjança. I acaba en un far, una escena bastant entre apoteòsica i cutre. I bé, si et sembla bé, anem ja a la secció de música perquè aquest misteri que parlem ser inspiració del compositor Peter Maxwell Davis per la seva òpera de càmera moderna, The Lighthouse, El Far, l'any 1979, per tant, una òpera per aquí. I
un grup de rock que... No. Avançava que acabaries amb òpera, per fer-te el guai. No. Un grup de rock britànic anomenat Genesis, que va escriure i va gravar The Mystery of the Flannan Isle Lighthouse. Ara tinc Isle, com és? No és Island? Bueno, en fi, igual. Bueno, el misteri de del far de la illa Flannan, l'any 1968, tot i que aquesta cançó no va ser publicada fins al 1998 en l'àlbum recopilatori Genesis Archive 1967-1975. Doncs bé, si et sembla bé, no acabarem amb aquesta cançó. Vaja, Phil Collins... Però no acabarem amb aquesta cançó perquè seria molt fàcil. No acabarem amb metal. Acabarem amb en metal. En català tenim també una cançó que va sobre un far. Bo. No per... Hi ha una cançó que va sobre un far que es diu El far del sud, de Sopa de Cabra, que és una cançó molt maca. Cara, la senyora aquella... Estrenada l'any 1998 dins l'àlbum Nou. L'àlbum es diu Nou. I és una cançó molt maca. Doncs avui, si et sembla bé, clar, tampoc acabarem amb aquesta cançó, perquè l'any 2016, vaja, un grup català molt bo va treure un disc que es deia Youponi. El disc és del grup Oques Grasses, que té una cançó que es diu Rellotge de fang i que parla, bueno, no parla, però conté la paraula far, i el més important és que el videoclip d'aquesta cançó està rodada en un far, concretament el far de Calella de la Costa, al Maresme, on surt un tio ballant com un desesperat en allà. I amb aquesta cançó acabarem el programa d'avui i ho hauràs de fer perquè, com jo aguanto les teves cançonetes, segueixes aquí o marxat? Ah, vale, pensava que havies marxat i que poder marxat ara, eh? Sí. No. Val. Doncs avui acabarem amb aquesta cançó d'Oques Grasses perquè, aprofitant que avui faig el programa i que avui faig la secció, que és la primera i última vegada, o avui es fica Oques Grasses o no sonarà mai Oques Grasses en aquest programa, i jo crec que hauria de sonar. Per tant, aprofitant la benentesa... Doncs bueno, doncs això, ho deixem aquí amb aquest far de... No, far no, rellotge de fang d'Oques Grasses, grup del qual no m'agrada gens, però he de repeteixo una vegada més que el seu cantant, que és el senyor que he conegut, és un tio molt simpàtic, molt agradable, molt bona persona. L'únic que, bueno, la música que fan a mi no m'agrada. Però, bueno, res més. La setmana que ve, en principi, tornem a la normalitat. Ja haurà acabat la campanya electoral. I, per tant, tindrem programa, diguem, tradicional. Recordeu que us podeu seguir a xarxes socials, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, Twitch no, perquè és que no fem res, però us podeu fer Patreon i aquestes històries. Mecenes a Patreon, mecenes a iVox Premium i escoltar un programa extra cada setmana i res més. I subscriu-vos a YouTube perquè hem d'arribar als 1.000 seguidors i en tenim quasi bé 900. I si ens... Hòstia, quin toc, això, eh? Sí. Això hem d'arribar a 1.000 perquè... Quan falten... Hòstia. Clar, és que falten pocs. Hem d'arribar a 1.000 perquè mola molt. Res més per avui. Adéu, Sergi. Adéu, Xavi. I adéu-siau a tots vostès i recordin que els divendres a 3 a 4 de la tarda a Ràdio Vilafant i els dimecres de 12 a 1 de la matinada a Ona Digital i sempre que vostès ho vulguin a les nostres xarxes socials i a iVox és La nit més fosca. La nit més fosca, un viatge per la crònica negra amb Joan Plana, Xavi Gorro i Sergi Trinidad.